on cada 15 dies és moment de parlar amb la responsable d'Europe Direct Tarragona, la nostra col·laboradora habitual, la Marta Domènech. Benvinguda a Carrer Major. Hola, bona tarda. Amb aquesta cançó de Rem, no? Sempre posem el nostre tècnic, ens posa música ambientada amb Europa. Doncs comencem aquesta col·laboració amb tres temes interessants, no?, d'aquesta actualitat europea que avui ens has volgut destacar. Doncs sí, tres coses com a molt diferents. Per una banda, una notícia d'actualitat. Després, una notícia important relacionada amb la salut. I on parlarem d'una entrevista que s'ha fet amb una de les protagonistes i acabarem amb un tema d'agenda. Perfecte. No sé si primer tens pensat començar amb aquest suport que ha donat la Unió Europea, aquest primer test, no?, de sang per tal de detectar l'Alzheimer de manera precoç. Això és actualitat, també és sanitat, no?, és un avenç. És salut. Què ha passat? Doncs des de les institucions europees, especialment des de la Comissió Europea, es fan molts esforços per tal de promoure la investigació en tots aquells temes que tenen a veure amb la nostra salut. De fet, crec que algun dia ja hem parlat, per exemple, d'accions contra el càncer. Però avui, en concret, volíem parlar d'un test de sang, que és el primer que legalment es podrà fer a l'Europa i que servirà per detectar d'una forma precoç aquesta malaltia que molts de nosaltres coneixem i però que tan desconeguda és a la vegada. La coneixem perquè la tenim molt a prop, però a la vegada doncs, és també una malaltia molt, molt desconeguda. I precisament el que he fet és agafar una entrevista que s'ha fet a Marta Barrachina, que és la directora general i cofundadora d'Admitis Therapeutics, que és l'empresa catalana que desenvoluparà aquest test i que s'espera que arribi al mercat a finals d'aquest any 2023, sent un gran pas, un gran avenç per aquesta malaltia. Recordem que a l'estat espanyol més de 700.000 persones, no?, pateixen Alzheimer, per tant, és una malaltia que hem vist com ha anat en auge darrerament. Abans, a lo millor, és veritat que no es diagnosticava aquesta demència o altres símptomes que poden ser Alzheimer, però bé, que és un tema rellevant i a l'ordre del dia en salut pública. I com tu deies, molts de nosaltres l'hem viscut a de prop, no? Doncs sí, la Confederació Espanyola d'Alzheimer apunta que el cost mig de les cures a una persona en situació d'Alzheimer és de 31.000 euros anuals. Per tant, tots aquests avenços que es facin i totes aquestes investigacions que es duguin a terme per millorar la qualitat de vida tant dels malalts com de les persones que en tenen cura, doncs serà molt, molt important. Malgrat el gran impacte de l'Alzheimer, és una malaltia que tots sabem que no hi ha cura i que el percentatge del fracàs que hi ha hagut fins ara en els assajos clínics ha estat gairebé del 100%. Per tant, els científics, d'alguna manera, el que intenten ara és... No, sempre se seguirà buscant una cura, però potser centrar-se més, esforçar-se més en detectar-ho precoçment, per tal de que els efectes més durs arribin de forma més llunyana en el temps. Com deies, aquesta entrevista, no?, a la Marta Barrachina, que és cofundadora d'aquesta empresa d'Esplugues de Llobregat, no?, aquest Admin Therapeutics. Jo també n'he buscat i m'ha agradat molt el que comentaven, que si no hagués sigut per aquesta ajuda europea, aquesta suma important de diners que rebran o que han rebut, no haurien passat de ser com una startup a ser un projecte amb cara i ulls, no? Doncs sí, és això. És precisament perquè vaig escollir aquesta entrevista, aquest tema, perquè ens n'adonem compte de la importància que tenen els ajuts europeus. A vegades, ho dic des del primer programa, que veiem Europa com una cosa llunyana. Quan parlem d'Europa, parlem com si fos una cosa externa a nosaltres. En canvi, a Europa som tots nosaltres i tenim en aquest cas moltes empreses catalanes molt importants, també del territori més proper al nostre, del Camp de Tarragona, que estan rebent diners per tal de desenvolupar tot tipus d'iniciatives i que són molt importants i sobretot moltes d'elles relacionades directament amb la nostra salut. I en un dels mons o dels mercats on hi ha més ajuts i més empreses del territori que els estan rebent, precisament és el tema clínic.
De fet, per donar una idea, no? De quin import estem parlant que han rebut? El saps en concret? Doncs la xifra exacta no la tinc, però són uns quants milions d'euros. De fet, jo he trobat 3,33, sí, que sí, diria sí. Que vol dir 3 milions d'euros, no? Sí. 3, doncs jo la xifra exacta no la tenia. De totes maneres, el que sí sé és que per desenvolupar aquest test necessitaven uns 4 milions d'euros. Per tant, sí, deu ser aquesta xifra que deduïs tu dels 3,3 milions i que serviran doncs, per això, per abans de final del 2023, tenir ja al mercat aquest test que suposarà el poder detectar l'Alzheimer d'una forma precoç. De fet, com tu bé dius, jo també he fet el tafaner i no voldria sortir gaire del guió, no? però justament m'he fixat que hi havia altres empreses, una, per exemple, aragonesa, que al març no? doncs, també va rebre una ajuda d'aquests fons europeus i que realment va ser superimportant perquè va canviar, diu el titular d'aquesta notícia, les regles dels trasplantaments, no? Perquè em sembla que el que deia és que, com que els terminis de conservació dels òrgans només anaven de les 2 a les 20 hores, gràcies a aquesta incubadora que havien desenvolupat, doncs bé, els òrgans ara s'allarguen fins a més de 24 hores. Per tant, és el que dius, som a Europa tots. Al final, els avenços que es fan aquí o es fan allà tenen una repercussió per tots els ciutadans, no? I no només a Europa, sinó que a vegades ens pensem que fora d'aquí són més intel·ligents que nosaltres, que treballen millor, que en saben més. I no és veritat. Al voltant tenim empreses superinteressants i científics i investigadors molt interessants. De fet, jo no et dic que cada setmana, però sovint rebem llistes de subvencions a empreses, a investigadors, a científics, a universitats i sempre, sempre, sempre hi ha presència catalana. No et dic el 100%, però en un tant per cent molt elevat. Per tant, hem d'estar molt orgullosos, per una banda, de tenir aquest capital humà i científic que tenim a la vora i, per una altra banda, doncs, també donar gràcies a que amb aquests fons de la Unió Europea doncs, puguem tirar endavant projectes que d'una altra manera seria del tot impossible. El mateix va passar amb les vacunes de la Covid. Eren vacunes que ja s'estaven estudiant des de feia temps i estava investigant, però va ser per aquest injecció extra de diners que hi va haver de forma ràpida que es va poder accelerar el poder tenir aquestes vacunes a punt al mercat en el període tan curt de temps que va ser. Si algun dels nostres oients ara diu, ostres, que interessant, no tenia clar no? que també hi haguessin doncs, aquestes ajudes, vull mirar, vull tenir clar quines bases són, com ho faig, on t'ho miren? Hi ha una pàgina web per a ajuts i subvencions de la Unió Europea també per a la licitació d'empreses, d'acord? No són pàgines senzilles, no ens hem d'enganyar. Tot el que té a veure amb Europa és molt gran i és molta la informació que tenim i no és senzill. Però jo sempre recomano anar al més proper. I el més proper que hi ha a casa nostra és una web de la Generalitat de Catalunya de fons europeus que està inclosa dins d'Acció Exterior de la Generalitat, del Departament d'Acció Exterior, on en aquesta web hi surten totes les convocatòries dels fons europeus que ens poden interessar, fins a una empresa molt petiteta a una empresa de molt més gran. Nosaltres, de fet, ens nodrim moltes vegades d'aquesta pàgina web. És un departament molt petitet de la Generalitat i treballen 4 companyes, que, de fet, alguna d'elles ha estat relacionada amb la xarxa Europe Direct des dels seus inicis. I el que fan és això. Per una banda, de les diferents webs del Diari Oficial de la Unió Europea, recollir totes les subvencions, licitacions que surten, recollir-les allí i després visibilitzar els resultats i sobretot visibilitzar encara més aquells que tenen a veure amb l'entorn més proper a nosaltres. És una web molt interessant i que jo sempre la recomano. Per tant, prenem nota d'aquesta web. També no sabria si, així com passa aquí que tenim aquestes incubadores de pimes i d'emprenedors que et fan aquest seguiment, no? No sé si també aquí, en la part europea, doncs també si tenim algun dubte ens donen aquest suport o aquest acompanyament. Sí, sempre hi ha enllaços cap a les direccions generals que convoquen i amb unes adreces de correu o fins i tot uns telèfons en què sempre et donen informació en una de les 24 llengües oficials. Per tant, a més, és una informació
que està molt bé i que la donen amb certa rapidesa, si no és que demanis una cosa molt concreta. I d'altra banda, després ens trobem, tornem al territori, depèn de cada apartat, agències nacionals o entitats que ens donen un cop de camp de mà. Per exemple, dins de la Generalitat també tenim Acció, que és com una agència que el que fa és donar suport a tots els emprenedors i a aquelles empreses que es volen internacionalitzar. I no només a nivell de tot el món, sinó també que tenen un apartat per temes europeus i on també doncs, treballen tot el que té a veure amb subvencions i ajuts europeus. Jo sempre ho dic, eh? Som a Europa i, per tant, si som a Europa, segurament la solució al nostre problema o al nostre dubte el tenim molt més a prop del que ens pensem i molt més fàcil parlant en català o en castellà com ho fem normalment. Molt bé. Doncs queda dit el primer punt i, a més, hem donat tots aquests recursos, no, de què disposem i que no ens hem de privar ni de fer petits, com tu deies, no, que aquí hi ha talent, que a vegades la qüestió idiomàtica no és tan complicada com ens sembla. I bé, doncs, si et sembla... Amb això no dic que no sigui important saber idiomes, eh, Gemma? Sí, és molt segur, important, segur. Però sí que és una barrera que a vegades ens fa por traspassar. Per tant, sempre hem de buscar el que tenim més a prop. I funciona, funciona de veritat. No sé si t'agradaria continuar amb aquest tema. Se li pregunta a la Marta Barratxines sobre quins consells pot donar qualsevol empresa que es plantegi obtenir un ajut. Són consells no només per empreses de caire científic com el seu, sinó tecnològic, o entitats de l'administració local que ens puguin estar escoltant, petites empreses, persones que puguin estar interessades en demanar un ajut europeu. Són quatre consells que jo els repeteixo moltes vegades, però que m'ha fet molta gràcia que ella també els donés. En primer lloc, redactar la sol·licitud amb tot l'equip, des de l'àrea més tecnològica fins a la comercial, si és que necessita comercial, si és un altre, per exemple, dins del món local, doncs sempre dic que intervinguin els diferents departaments d'un ajuntament, d'un consell comarcal, de la Diputació. No és un projecte d'una persona dins d'un departament, sinó que és un projecte global. Després, tenir una base tecnològica científica rigorosa i coherent, o una base que puguem justificar el per què demanem aquesta subvenció. Ser resilient. No ho aconsegueixes mai a la primera. A vegades hi ha moltíssimes empreses o moltíssimes entitats, moltíssims ajuntaments a tota Europa que es presenten a la mateixa convocatòria. És molt difícil que ens toqui a la primera, que ens acceptin a la primera. No hem de defallir i hem de continuar intentant optar. I després, en aquestes convocatòries sempre hi ha una avaluació. Fer-nos nostres les avaluacions que ens donen els avaluadors, els seus comentaris, i incorporar-los en següents propostes per tal de millorar cada cop més i al final segur que ho aconseguirem. Molt bé. Bons consells, no? I a més des de l'experiència contrastada. Sí. Clar. I a més que han aconseguit doncs, l'èxit. Vull dir que està molt bé que ens quedem amb això i aquesta actitud d'insistir i que no t'ho donin a la primera no vol dir que el projecte no sigui bo. Simplement que n'hi ha un altre que és molt millor o potser que el teu no l'has venut bé, no està ben redactat o ben justificat, que això tampoc no necessàriament vol dir que sigui dolent, sinó simplement que l'has de millorar. Perfecte. Doncs mira, si vols també podem passar a aquesta altra notícia que seria d'actualitat europea i ens anem del exterior més cap al local, després passaríem més a quilòmetre zero, que és aquesta novetat que els diputats del Parlament Europeu han adoptat nombrosos canvis en les normes de publicitat política per fer que les eleccions de la Unió Europea siguin més transparents i resistents a la interferència. Això és molt important perquè tenim d'aquí a un any i pocs mesos unes eleccions al Parlament Europeu. Tornem-hi. Tot és tan gran i tot és tan feixuc a la Unió Europea que ens hi hem de posar amb molt de temps per tal de poder tirar endavant doncs, aquestes eleccions. I ja s'hi està treballant. De fet, ja fa molt de temps i també es va veure en l'inici de la guerra de Rússia amb Ucraïna que les institucions europees tenen el punt de mira posat en els mitjans de comunicació, però sobretot en els fake news.
i amb aquells mitjans que intoxiquen. Per tant, el que ha fet el Parlament Europeu és començar a treballar per tal de mirar de què, de cara a les eleccions del 2024, no hi hagi problemes. Hi ha hagut interferències en tots els grans aconteixements electorals dels últims, jo diria que 2 o 3 anys. Se n'ha parlat als Estats Units, se n'ha parlat amb diferents països més petits, se n'ha parlat també al Brasil. Gairebé segur que això serà una notícia que sortirà en els propers mesos o durant tota la campanya del 2024. És, per desgràcia, doncs, és l'actualitat del moment. Una nova manera d'atacar a les institucions o als països a través dels mitjans de comunicació, a través d'aquestes fake news i de la intoxicació a través de notícies que apareixen en mitjans que tampoc no sé si podríem dir que són mitjans de comunicació. Tampoc no sé si els podríem classificar, no?, dins d'aquest grup, però bé, és com es coneixen. Per tant, sobretot amb xarxes socials i amb tot allò que on es pugui parlar de les eleccions, doncs es tindrà una cura especial per tal d'intentar detectar el més ràpid possible aquestes fake news. Llavors, la proposta de la comissió és que només les dades personals proporcionades per la publicitat política en línia puguin ser utilitzades pels proveïdors d'anuncis, que aquestes dades personals no es puguin vendre a altres empreses amb altres finalitats que nosaltres desconeixem. En definitiva, també el que es vol és que hi hagi molta més transparència, canvis que permetin que la ciutadania pugui accedir d'una forma més fàcil, més senzilla i més transparent a tota la informació. I no només la ciutadania, sinó també els propis mitjans de comunicació, els periodistes. Per tant, es vol crear un repositori en línia que contingui tots els anuncis polítics i que nosaltres hi puguem accedir, a més de totes aquelles dades que es puguin relacionar. I qui infringeixi, perquè les normes i les lleis funcionin i hi han d'haver sancions, qui infringeixi aquestes normes també s'han destacat infraccions. Ara, el proper pas és que portar-ho al plenari de l'1 i el 2 de febrer, crec que són, sí, l'1 i el 2 de febrer, per tant, que hi hagi un mandat de negociació basat en aquest text que s'ha presentat i després iniciar les negociacions amb el Consell i el Parlament per tal d'arribar a un acord definitiu. No serà una cosa immediata. Després d'aquest plenari de l'1 i el 2 de febrer, el programa que tinguem després o al cap de 15 dies, no portaré cap notícia segurament respecte a això, però sí que en els propers mesos segurament anirà sortint alguna notícia més perquè, ja et dic, la idea és que tot estigui funcionant ja de cara a les eleccions del maig del 2024. En aquest 2 minuts escatxos i escatx que ens queden, i també no volíem deixar de parlar, no?, d'aquesta celebració que també tindrà lloc a Tarragona aquest proper demà dia 27 de gener, del Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust. Doncs sí, se celebra cada 27 de gener. El va institucionalitzar l'Organització de les Nacions Unides, la ONU, i l'objectiu d'aquesta data és preservar la memòria històrica entre les nacions i que a través de polítiques públiques s'expliquin les atrocitats comeses pel nazisme durant l'Holocaust. Hem de recordar que el genocidi va assassinar a 11 milions de persones. Més de la meitat d'aquests eren jueus i d'altres perteneixien a minories ètniques, religioses, socials. Nosaltres a Tarragona tenim un grup de professors que treballen aquest tema des de fa molts anys en diferents instituts de la ciutat i hem escollit una minoria ètnica que són la dels gitanos. Els gitanos estaven molt invisibilitzats, però també van tenir un paper molt important entre totes aquestes víctimes, entre aquests 11 milions, que de seguida està dit això, 11 milions de persones assassinades durant l'Holocaust. Per això, demà hem convidat amb un politòleg, el Jordi Perales Jiménez, que a més també està en xarxes socials i és conegut, a que faci una xerrada a l'Institut Escola Mediterrani, a l'Institut Martí Franquès i a l'Institut Pont del Diable.
tres instituts que, a més, ja estan treballant aquest tema, no només enguany, sinó que ja porten temps treballant-ho. I, per tant, ens fa molta, molta il·lusió perquè és un tema que, no, que encara no s'havia tocat massa i que, a més, quan nosaltres vam anunciar que ho faríem, hi va haver gent que s'hi va apuntar. I també demà a Lleida es farà una xerrada sobre el paper del gitanisme en l'Holocaust. Mm-hmm. Molt bé, doncs, enhorabona per la iniciativa. 27 de gener, una data molt important. Correcte. I una altra que tenim ja molt propera, que és el 31 de gener, que és el dia de la no violència, de la pau i la no violència a les escoles. Hi ha moltes escoles que ho celebren. A la ciutat de Tarragona, a més, hi ha un grup d'escoles que durant tot el curs fan activitats i que celebren una acció conjunta. Enguany, per qüestions d'agenda, no podrà ser el mateix dia 31 de gener, ho hem passat el dia 8 de febrer, però són dues dates molt importants que tenim en aquest mes de febrer, que sembla que mai passi res i que sigui un mes així d'impàs. Doncs no, 27 de gener, Dia Internacional de Commemoració en Memòria de les Víctimes de l'Holocaust i 31 de gener, el Dia Escolar de la Pau i la No Violència a les Escoles. Molt bé. Marta Domènech, responsable d'Europe Direct Tarragona, col·laboradora habitual de Carrer Major. Gràcies per acompanyar-nos un dijous més aquí amb nosaltres en directe. Ens veiem d'aquí 15 dies. D'aquí 15 dies ens tornem a veure. Gràcies. Adéu. Adéu, bona tarda.